Com és habitual, a finals d'agost, a partir d'aquest dilluns dia 30, es tornen a posar en marxa els parquímetres de la zona blava a tot el municipi, que restaven desconnectats des del passat 8 d'aquest mes. S'ha repetit així l'experiència de l'any passat, quan es va decidir deixar de diferenciar la zona blava per zones i es va establir el seu tancament durant 3 setmanes per a tot Terrassa. La situació de pandèmia va fer canviar la política de gratuïtat de l'estacionament en zona blava, i és que des de l'any passat es va decidir igualar el període de tancament a tota la ciutat. Des de l'estiu del 2012 fins al 2019 s'aplicava el tancament diferenciat entre el centre i la resta de barris, quan es va determinar que la zona blava més propera al centre es mantindria oberta durant uns dies de principis i finals de mes. La nova mesura pretén evitar confusions entre la ciutadania i garantir una oferta d'aparcament de curta durada, associada a l'activitat comercial i també de serveis. Els responsables tècnics de mobilitat van preveure que durant l'agost hi hauria un increment de l'ús del vehicle privat com a conseqüència de les mesures de distanciament social per la pandèmia, així com per la reducció del període de vacances per part de la població.